Hola, bon dia. Soc Mariano. Avui m'agradaria parlar-vos sobre el que significa per a un ontinyentí viure uns quants anys lluny de casa. En l'any 1994 vaig tindre que emigrar a Amèrica. Vaig anar primer a Mèxic, on vaig estar 4 anys, i després em vaig traslladar a El Salvador, on vaig estar 12 anys. Durant aquests 12 anys, la nostàlgia del nostre poble va ser molt gran. Quan vaig poder, vaig vindre a festes tots els anys, això sí, i a Nadal també. Això de vindre a festes així, des d'un puesto a 10.000 quilòmetres d'on tenien, significava per a mi una gran il·lusió que va ser durant diversos anys. No podeu imaginar-se el que significa per a un fester d'Ontinyent viure tan lluny i poder vindre a disfrutar les festes. Això va ser una de les millors experiències que vaig tindre durant els anys que vaig viure en Amèrica. Altres van ser els desenvolupaments de la meva professió, de la qual estic molt orgullós i la qual va ser molt positiva. En altre moment vos parlaré més coses sobre l'estància d'aquests 16 anys en Amèrica. Bon dia i fins un altre.